Per escriure aquesta història de Catalunya que proposa l'autobiografia, hem hagut de recórrer a la consulta d'arxius no només catalans, sinó també d'arreu del món, de fora de Catalunya, com per exemple de les grans cancelleries europees de Madrid, París, Londres o Berlín, i també arxius amb una gran capacitat de seducció, de vocació, com són l'Arxiu Secret del Vaticà, on el papat conserva tota la documentació relativa al seu funcionament, però també als seus ambaixadors arreu del planeta, com és el cas de l'ambaixador que el Vaticà va tenir a Barcelona durant el regnat de Carles III d'Àustria, Carles III rei dels catalans, quan l'ambaixador vaticà a Barcelona va aplegar tota aquella documentació que li semblava interessant. Un d'aquests documents que va aplegar va ser el que avui considerem la primera capçalera de la història de Catalunya, la Gaseta de Barcelona, conservada a l'Arxiu Secret del Vaticà i que publiquem Autobiografia de Catalunya.